Sota el nom Clown Power, totes sou pallasses, la companyia El Circ dels Jocs ha pujat a l'escenari de la Palma per recordar al públic que tots tenim una part de pallassos i ho han fet a través de diverses disciplines artístiques. És un recordatori que tothom és pallasso i amb això doncs, vam anar posant un truc de màgia, una mica de poesia, al final hem incorporat la música en directe i tenim un espectacle familiar per tots els públics, sobretot pels grans, perquè vinguin a passar-s'ho bé i a riure, no és només per nens, que el circ i pallassos és per grans, no, és per tothom. O sigui, és un espectacle per riure, per passar-s'ho bé i per aprendre cosetes també. Entre el públic hi havia un grup d'infants i joves de l'Esplai L'Albada que van incloure l'espectacle de circ dins les seves activitats. Vam veure que sortien aquestes entrades del circ i bueno, ens va fer gràcia i vam dir que els hi faria gràcia anar amb els nens i llavors doncs, vam decidir proposar-los als pares a veure què els hi semblava i vam veure que tenia èxit. La programació de circ estable a Reus dins el cicle Circ Llunar continuarà el diumenge 13 de juny amb l'actuació del col·lectiu El Tinglado.